El 10 d'octubre de 1994, Cambrils es va despertar amb un típic dia plujós de tardor. Poc abans de les 8 del matí, la riera va començar a baixar amb força i 20 minuts més tard el nivell de l'aigua ja arribava gairebé a la meitat de la seva capacitat. De mica en mica, el nivell de l'aigua va anar pujant fins que la riera es va desbordar. Els més de 400 litres per metre quadrat que havien caigut hores abans al Forja havien arribat a Cambrils. El cabal màxim de la rierada va ser entre 9:45 i 11:45 del matí. L'aigua va sobrepassar el nivell dels ponts, va engolir les passarel·les de vianants de la riera del Forja i va inundar mig poble. L'empremta de la rierada als carrers i cases de Cambrils va ser evident durant força dies i van calent molts esforços per restablir la normalitat. Al llarg de la història de Cambrils, aquesta no ha estat l'única gran rierada que ha patit la població. Una de les més antigues de les quals es té referència escrita és la que es va produir el 15 de setembre de 1762. El document que ho narra es conserva a l'Arxiu Municipal de Cambrils. Bon dia, Montse. Hola, bon dia. Venia a consultar-li una nota a la vila de Cambrils. D'acord, ara te'l porto. Gràcies. Gràcies, Montse. Ens trobem davant de la crònica d'una rierada molt important que va haver a Cambrils al segle XVIII, en concret el 14 i 15 de setembre de 1762. I aquesta crònica és la cita més antiga que tenim escrita documentalment d'una crescuda d'aigua, és d'una inundació al nostre poble, a Cambrils, en concret de la Riera del Forja. La crònica la va escriure el notari Gabriel Gimbernat, que a la vegada era germà del metge, de l'Antoni Gimbernat, i que també al mateix temps era regidor de l'Ajuntament en aquell temps, en aquella època. Ell va voler escriure això pel futur, per la gent que s'ho pogués tornar a trobar, com ell mateix diu al final de la seva crònica. Aquest text està integrat al mig d'un llibre de comptes, de manera bastant aleatòria, arbitrària, i ja l'havia trobat fa 100 anys l'historiador cambrilenc Serri Dalmau. Posteriorment s'havia donat ja a conèixer a través de Josep Salceda, que havia consultat els documents de Serri Dalmau, i ara l'hem tornat a rescatar, i la idea és, a través d'aquest documental, donar a conèixer una rierada realment molt important i un text bastant esfereïdor. Ens trobem davant del portal del carrer Major, un dels punts on, segons la crònica Gabriel Gimbernat, va entrar l'aigua en la inundació del 14 i 15 de setembre del 1762. Hem de pensar que en aquella època tota la vila estava emmurallada i tenia diversos portals, i són aquests punts justament on va entrar l'aigua. La crònica detalla bastant minuciosament els carrers, les cases, els xamfrans per on va entrar, on va girar l'aigua dins del poble. No només tenim el carrer Major, en què l'aigua va anar corrent cap avall, sinó també el carrer de les Parres, el carrer Hospital, a la part de baix de la vila, tota la confluència d'aigües que es va formar a la plaça Espanya, l'abadia, al costat de l'església, i fins i tot a la part de baix, que en aquella època s'estava construint, era un nou barri, que era el Raval de les Premses, que seria l'actual carrer Sant Plàcid. Ara ens trobem a l'altre cantó de la riera. Aquí a la meva dreta tinc la vila, aquí els blocs de la Salle, i concretament aquí, en aquesta nova urbanització, aquesta plaça, es van trobar ara fa un any, concretament a l'octubre del 2003, les restes de l'antic convent de Nostra Senyora de Gràcia. Es van trobar justament en raó de la canalització de la cava de les Tecles. De fet, Tecles ve de Clergues, és a dir, referint-se a aquest convent medieval. El problema és que estava massa a prop de la riera. Això va motivar que els monjos agustins es queixessin moltes vegades de que les riuades els hi destrossaven sovint els horts, les parets, i més una vegada els inundaven el convent. De fet, segons la crònica de la riera del 1762, l'aigua va fer molt de mal
a tot el que és les parets del convent que tocaven a la Riera. Anys abans ja els pares agustins havien demanat, concretament el 1736, havien demanat de traslladar-se a un altre lloc. Ells van pensar en l'ermita del Camí. La rierada va durar 2 dies. El 14 de setembre del 1762 les aigües van anegar una mica al poble, però quan va començar a ser greu va ser a partir de les 2 del migdia del dia 15 de setembre, en què l'aigua ja va anegar tot el poble i va arribar fins aquí a l'ermita. La crònica també explica que les aigües van anegar molts horts que hi havia per aquí, en aquesta zona aquí de l'ermita, i la mateixa ermita que en aquella època s'estava construint. En aquests moments ens trobem justament dalt de la torre de l'ermita. Costa donar credibilitat a el que ens explica la crònica. Hem de pensar que en aquella època s'escrivien aquesta mena de textos una miqueta per justificar-se o per poder arribar a obtenir ajudes del rei o del govern de l'època. La crònica explicava també que les aigües del riu d'Alforja es van arribar a unir amb les aigües del barranc de la Mare de Déu del Camí, que està just aquí baix mateix, costat mateix de l'ermita. No sabem ben bé si el punt d'unió va ser aquí, podríem pensar que sí, ja que les aigües van arribar fins aquí, però un també podria pensar, per altres vegades que s'ha donat el cas, que podria ser a la part nord de la vila, més o menys a la zona de Caslania. Segons la crònica, amb aquesta rierada no va caler lamentar cap mort, sí molts danys materials i sí alguns espants. Es narra, es relata, que molta gent es van haver d'enfilar dalt d'arbres i dalt de terrats, i fins i tot va haver un mosso d'una casa forta del poble que es trobava en una terra prop de la vila, justament per allà dalt de la Caslania, i va ser arrossegat per les aigües fins que va petar contra la muralla i d'allí amb un esvoranc va poder ser salvat. Retornem al nord del poble, no molt lluny del portal del carrer Major i concretament al mig del parc del Pinedet. Aquell lloc on estic assegut és el que la gent de Cambrils coneixem com en Jup, és un mur de contenció construït per evitar justament que les aigües facin cap a, en aquest cas, al portal del carrer Major i, conseqüentment, puguin provocar inundacions dintre el poble. Aquí darrere meu hi ha la riera. De pensar que antigament la riera era un curs molt ample i molt pla. De fet, estava moltes vegades estava cobert de sorres que arrossegava les mateixes riuades. No? Al llarg de la història, Cambrils ha hagut de superar diferents inundacions. Algunes han sigut simplement crescudes que no han arribat a entrar al poble, altres han sigut grans desgràcies. Del 1762, com ja hem dit, és justament la més antiga que tenim documentada, però n'hi ha d'altres del mateix segle XVIII. Hem de pensar que els darrers anys del segle XVIII es va produir un gran període d'inundacions a tot Catalunya. També al segle XIX tenim inundacions molt importants. La Santa Irene, per exemple, el 66 va ser una de les més importants que ha hagut de patir Cambrils. La Santa Tecla, el 74, 1874, també va ser una de les, no només a Cambrils, sinó a tot el que és la província de Tarragona, va ser una gran desgràcia. I al segle XX hem de recordar la del 34, i molta gent gran encara recordarà una que va passar l'any 59. Curiosament, totes les riarades aquestes grans han passat els mes de setembre o el mes d'octubre. Una solució a les riarades va venir a finals dels anys 70, l'any 74, quan es va construir la canalització que des del pont de l'autopista fins a baix a mar canalitza tot el que és el curs de la Riera d'Alforja. Això, però, no evita que es puguin produir inundacions. Les minimitza, però la història té un cicle i això és el que va passar l'any 94, a l'octubre del 94, amb la rierada de Sant Francesc. Les rierades aquí al Camp de Tarragona doncs, són un fenomen evidentment cíclic que diguem-ne té unes característiques de forta intensitat deguda sobretot a la combinació de dos factors, que són el factor climàtic i el factor relleu. És a dir, d'una banda el que tenim doncs, és la possibilitat d'uns aiguats molt forts, especialment al final de l'estiu, començament de la tardor, i d'altra banda el que tenim és un relleu, diguem-ne, en què tenim unes serralades relativament altes,
potser si voleu, en comparació amb altres serrades, doncs modestes, però de 800, 900, 1.000 metres, molt a prop de la costa. Això fa que, diguem-ne, en aquestes serralades es puguin crear precipitacions intenses que després, diguem-ne, baixen en forma de rierada, doncs ja des de la capçalera, fins a la costa. I el 94 el que va passar va ser, bàsicament, que efectivament va ser una precipitació molt forta en capçalera. Recordo que es van enregistrar de l'ordre de 400 mil·límetres durant la nit, diguem-ne, del 9 al 10 d'octubre, a la zona de capçalera de la Vall d'Alforja, de la Mussara, etc. Esclar, 400 mil·límetres en unes hores, diguem-ne, és una quantitat tan enorme, diguem-ne, que esclar, que per força, tot això és impossible que la Terra, per dir-ho d'alguna manera, ho infiltri. Fins i tot en el cas d'haver-hi parts importants de bosc que són capaços d'infiltrar. Arriba un moment en què la Terra o la vegetació això és incapaç d'absorbir-ho. Aleshores, tot això, diguem-ne, circula ràpidament, diguem-ne, i arriba a la part baixa doncs, en poques hores. Si és cert això que estem parlant del canvi climàtic, si és cert que això de que les temperatures augmentaran en els pròxims anys, com de fet es va comprovant, diguem-ne, poquet a poquet, en els registres estadístics estem tenint de temperatura, és clar, què pot passar? Doncs una cosa molt senzilla, com més alta és la temperatura, més quantitat d'aigua pot emmagatzemar l'aire i, per tant, més fortes poden ser les tempestes. Per tant, diguem-ne, fins i tot en el cas de tenir una bona base estadística de tempestes o de rierades del segle XX, pot ser que estiguin en aquest moment desfasades perquè estiguem en un període que potencialment les tronades poden ser més fortes. Tal com acostumava a l'època que era alcalde, de 7:30 sortir de casa. Vaig arribar que encara no eren les 8. A la gasolinera del Marcelino i ja vaig veure un moviment de gent mirant a la riera. Em vaig acostar, vaig posar-me el dintell de la paret i en aquell moment l'aigua ja començava a arribar a la gespa. Bueno, jo l'octubre del 94 el que va succeir és que estava exercint el càrrec de cap accidental, era sergent en aquella època, i el que va succeir és que l'intendent cap estava de vacances i durant uns dies vaig haver d'assumir el càrrec, no? Aquell dia en concret no vam rebre cap avís de cap mena, no? Al voltant de les 3 de la matinada havia cessat totalment el subministrament elèctric i donat que estàvem en unes instal·lacions molt precàries, perquè estàvem, diguem, a l'antic ajuntament, era un edifici que, a part d'estar en estat semiruïnós, no tenia cap equip de... cap generador d'emergència ni res, doncs el torn de nit va estar treballant totalment a fosques, no? Cap a dos quarts, quart de vuit, ens vam adonar que la riera començava a baixar, però baixava, diguem, una gran quantitat d'aigua i molt de pressa, molt ràpidament. Tant va ser així que en un moment donat vaig veure que el canal central de la riera ja es començava a desbordar. I vaig veure que començava a perillar les passarel·les, dues passarel·les de vianants que hi ha al damunt de la riera. Automàticament vaig donar l'ordre de que amb cinta se barrés el pas a cada passarel·la, no? Per evitar que l'aigua que anava pujant de forma tan brusca pogués afectar algun vianant. Aquesta mesura, en aquell moment, que es va prendre un sí una miqueta de forma instintiva, va resultar molt bona perquè és que les passarel·les no van durar res, no? No van aguantar gaire les embestides. L'aigua anava pujant i en pocs minuts va començar a desbordar. Abans que desbordés vam poder barrar els accessos a tots els ponts amb cinta i amb senyal, amb pocs elements que teníem en aquella època, i vam poder evitar que hi hagués circulació, no? Els agents es van distribuir al llarg de la riera i van intentar de desallotjar el màxim possible de cotxes que estaven aparcats i d'evitar que la gent s'apropés a la riera.
Durant el dia 9 es va rebre l'avís que hi havia possibilitats de pluges el dia següent, i llavors fins que no va començar a baixar la riera sobre les 9 o les 10 del matí, no es va començar a actuar. Les primeres actuacions van ser vigilància de la riera i treure algun cotxe que s'havia quedat atrapat amb gent dintre i ajudar a la policia local amb tot el que ens van demanar. En el meu cas vaig anar a explorar a veure què es passava al port i vaig veure que hi havia criatures que creuaven el pas de l'últim pont vaig anar a recollir aquelles dues criatures i el moment que les recollia dins de, i les posava dins del cotxe patrulla, pues me vaig trobar totalment aïllat. Es va enfondre la rampa d'accés al pont, l'aigua va començar a desbordar a l'altre costat en aquest cas em vaig trobar amb un xiquet de 14 anys i dins d'un cotxe patrulla envoltat d'aigua, no? La veritat és que va ser pràcticament una hora bastant angustiosa la situació en la que jo em vaig trobar, perquè estava totalment rodejat d'aigua, tenia tots els efectius pendent del que els hi podia donar com ordre i jo no sense poder moure'm del lloc on estava perquè estava totalment rodejat, no? Passada una hora la situació es va estabilitzar i aleshores va ser quan vaig poder abandonar el cotxe i dirigir-me a peu fins a l'Ajuntament. Vaig trigar pràcticament una hora en arribar i allà pràcticament vaig trobar una situació de caos total, no? Perquè de la vila l'aigua havia entrat ja dins el casc antic, en el carrer de l'hospital. Els agents estaven treballant pràcticament sense mitjans perquè en no disposar d'electre no podíem comptar amb la emissora central. Les bateries de les emissores s'anaven esgotant, molts guàrdies que estaven lliure de servei o que estaven de vacança, els hi va costar moltíssim incorporar-se perquè tots els camins estaven tallats i les primeres hores van ser una miqueta, per no dir, molt caòtiques. En un moment donat es van quedar pràcticament sense emissores, sense res, i la Guàrdia Civil doncs pràcticament no van poder comptar amb gaire ajuda. Ells estaven aïllats al quartel de la caserna de la Guàrdia Civil i en les primeres hores pràcticament, a part d'una dotació o dos que van poder venir a donar en cop de mà, les restes no van poder fer res, no? Els bombers doncs van sortir de seguida i pràcticament, igual que nosaltres, estaven doncs enfangats fins al genoll o fins al coll, no? I realment es van comportar com saben comportar-se, no? Altra gent que van col·laborar, doncs, i en aquest moment, doncs sí, és curiós, per exemple, qui va col·laborar va ser una colla de gent de Cambrils, el grup de ràdio aficionat, que quan es van donar compte de que no teníem cap mitjans de comunicació, de seguida doncs es van posar sota les nostres ordres i ens van demanar instruccions, no? De moment ens van prestar uns walkie-talkies que tenien, van muntar ells mateixos al balcó principal de l'Ajuntament una emissora amb una antena, no? Vaig deixar el cotxe a casa preveient que amb la moto tindria més mobilitat. Em vaig equipar de botes i equip d'aigua i amb la moto vaig tirar amunt, carrer Sant Jordi Mont. Arribo a la plaça de la Constitució i allò anava a l'ample. Potser hi havia mig metro d'aigua que baixava pel carrer com una riera. I al intentar fer el tomb de la font, ja se'm va emportar l'aigua perquè portava les alforges i les alforges van fer de surada i se'm van prendre cap a la vorera. I allí dues o tres persones em van espènyer, em van ajudar i vaig tirar amunt, vaig seguir i a l'arribar al pont de la via em trobo amb aquell noi, el Nieto, que estava agafat dalt, penjat allí a la barana. Dic, què fas? Oh, se m'ha emportat la riera i el Carlos Massaguer, un senyor, que just era el Carlos, doncs havia tirat avall, no s'havia pogut agafar i havia tirat avall. I allí teníem la preocupació de veure on t'havia fet cap. Bueno, resulta que jo
vaig baixar a obrir la botiga de la senyora i va baixar al carrer la gent, baixa la riera, baixa la riera. Quan jo, doncs, curiós, també vaig anar a buscar a baixar la riera. Vam passar cap allà i vam passar cap a l'altra banda. Però quan resulta que érem allí, va rebentar-se dalt una presa i va baixar per l'altre costat i em vaig quedar tallat allí que no podíem anar ni cap aquí ni cap allà. Bueno, què farem? Allí vam quedar dos, un xicot jove i jo. I quan ens va semblar que ja era prou rat que érem allí, llavors ell diu, jo quasi que marxo per travessar cap a l'altra banda de la riera. Llavors jo vaig dir, doncs bé, si m'ajudes també vindré jo cap allà. Però aquell xiquet jove, cama llarg, em va fotre dos salts i va ser cap a l'altra banda. I jo em vaig quedar allà al mig. I sí, que si portava les botes d'aigua, si va vindre més aigua, vaig relliscar amb el fang, doncs mira, riera avall. Recordo que només mirava a veure per aferrar, allà em podia aferrar. I resulta que al anar per avall, un xicot me va agafar, el Xavier, el vam intentar de salvar, però esclar, l'aigua feia córrer amb ell, me feia córrer a mi, i ell, quan me va veure apurat, se va posar dalt de la brana, i jo, doncs mira, me vaig mirar d'agafar-me la brana, però qui s'hi agafa la brana, amb aquella porqueria que hi havia tot avall, i avall va. Aquell dia estàvem dintre d'un cotxe i doncs estàvem a primera línia, com aquell que diu, que va ser quan vam veure creuar amb el Carles i doncs primer va passar el noi que anava amb ell i ell se va quedar parat perquè li va agafar una pujada d'aigua. Llavors va perdre l'equilibri i va caure cap endavant amb les mans i nosaltres vam veure que l'aigua l'arrossegava uns metres i llavors va ser doncs l'instint de sortir corrents a ajudar-lo, no? Vaig anar cap amb ell, com vaig poder, saltant per l'aigua, perquè baixava molta porqueria, fang, bueno, de tot. I llavors, a l'arribar amb ell, vaig agafar-lo per la cintura, per la part del darrere del pantaló, i la intenció d'incorporar-lo va ser que vam perdre l'equilibri, vam caure, i la força que portava l'aigua doncs, se va arrossegar. Vam poder arribar contra la valla, però hi havia un munt entre canyes i... bueno, de tot. No se van poder aferrar amb ella i, doncs, bueno, el voler intentar frenar-lo, per dir-ho així d'alguna manera, el vaig agafar pel pantaló i li vaig estripar. Llavors vaig veure que arribàvem a la baixada del pont de la via i, bueno, com que vaig veure que no podia fer res per ell, doncs jo vaig saltar contra la valla com vaig poder. Mentre vaig poder veure la claror, grai, ara quan vaig caure cap baix a la sot, al fondo del d'allò, que hi ha aigua, bruta, troncs i tota classe de coses, doncs allà em vaig veure mort. Allà vaig dir d'aquí, em vaig despedir de la família, amb el mal que vaig poder, i amb això zap, vaig sortir cap a l'altra banda, i vaig pegar contra un cotxe. Però clar, com que baixava tanta aigua, aquell cotxe també se'l van dur. I es duia el cotxe i a mi. I amb això, doncs, bum, no sé com va ser, un cotxe, un ferro, no sé com vaig poder aferrar. I quan me vaig poder aferrar vaig dir, jo no em moc d'aquí ja. Em vaig veure més aviat salvat. Vaig pujar damunt de la barana i allà vaig estar, doncs, fins que els paletes que hi havia per aquí al pavelló, les persones que anaven amb mi, o jo amb ells, vaja, van buscar una corda, van fer mil i unes per poder, doncs, treure'm d'allà. En el moment que va baixar l'aigua, doncs me van llençar la corda, em vaig lligar i, bueno, van anar estirant fins a treure'm d'allà. Vaig estar bastant de rato, el temps no sé quin temps vaig estar damunt de la barana i, bueno, al final ja tenia fred, no... i estava veient cap endavant i cap enrere, veia els bombers que estaven a l'altra banda i, bueno, no podien fer res. La veritat, doncs, aguantant fins que em van treure. I vaig estar un rato allí, i l'aigua doncs m'anava passant pel damunt. Quan venia l'oulada de l'aigua jo cotxava el cap i rup, i quan tornava a prendre, pop, tornava a respirar. I vaig dir un altre moure. I quan se baixava una mica de nivell, doncs resulta que de dalt d'un balcó, allò d'un balcó, una dona va cridar, ei, aquí hi ha un senyor que s'ofega, aquí hi ha un senyor que s'ofega. I van vindre nois que estaven aquí a la cantonada, van pujar pel passeig que era la informació i turisme, cap allà dalt, i del mode quan puguem van agafar, perquè a mi em van tirar una corda, jo no veia ni corda ni veia res, no veia res. Em van agafar com van poder,
aquí, el que vaig a la creu, hi havia un cotxe, me van posar dalt del cotxe, me van portar cap a la Creu Roja, aquí baix a la plaça de l'Aragó. Allí, com que m'havia agafat això, que vaig ser l'atenció de la fred i tot això, van veure que no hi havia gaire cosa a pelar, em van agafar amb una ambulància i em van portar cap a Reus. Vaig veure amb el Carles al cap del temps que li van donar l'alta de l'hospital, perquè ja em vaig enterar doncs, que l'havien pres cap a l'hospital. I bueno, l'alegria va ser doncs, això, no? de que se recuperava bé, perquè estant damunt de la barana doncs, pensava doncs, en la sort que podia córrer, al veure aquella força que baixava l'aigua, doncs passava pel cap de tot, no? que podia morir o, bueno, no sé, mil i unes, no? I vaig anar a casa seva i sí, el vaig veure molt content perquè de veure'l bé, doncs, estava convalent i, bueno, l'alegria va ser molt gran. Amb el Sonieto, quan vaig baixar, al cap d'un temps, doncs, esclar, ens van presentar i perquè jo amb ell no el coneixia, si no m'ho haguessin dit no el coneixia perquè jo no vaig veure ningú, era un que va intentar, jo li deia, ajuda'm, i ell deia, cony, com és que és català i em parla en castellà? O és que aquell altre que m'havia de salvar a mi, aquell era castellà. Si tu passes a pensar, potser no surt, no? Si qui té la sang més freda, doncs, veient el perill que pot córrer una persona amb aquesta força de com baixava l'aigua, doncs, potser doncs, no salta, no? Jo va ser una reacció... O sigui que no m'ho vaig pensar, la veritat. És un cas molt curiós perquè jo em deia Carlos. I quan em va prendre tota la documentació, la meva nena me va dir, doncs ara et diràs Carles. I em van canviar el nom. En què vaig llibar ben a la colla del carrer, doncs com que em van fer una placa i em van dir, com que et deies Carlos, ara t'has salvat de l'aigua i et diré Moixés. I d'aquell dia em van fer una placa i em deien que em deia Moixés. I en broma, quan me volien, que estan a broma, deien Moixés, perquè havia estat salvat de les aigües.
Un cop vam veure que la cosa se tranquil·litzava, vam poder aconseguir tornar a posar en marxa les línies telefòniques i aleshores quan ens vam donar compte de la magnitud de la tragèdia en si mateix, no? Perquè vam veure que no ens afectava a nosaltres sols, sinó que havia afectat a diverses comarques i vam intentar de mobilitzar ajuda externa que en cap moment no es va arribar, no? Jo, personalment, l'única ajuda externa que vaig poder comptar van ser amb els companys de Vilaseca i de Salou, que de seguida van enviar patrulles per donar-nos un cop de mà, però el que eren altres efectius de protecció civil o similar, en absolut, no? O sigui, pràcticament amb els escassos mitjans que tenia l'Ajuntament 10 anys enrere, es va haver de resoldre la situació. El que sí que recordo és que en els dies següents doncs vam comptar amb ajuda d'empreses tan increïble o tan estranya com podia ser la central nuclear de Vandellòs, que sí que ens va ajudar, no? Més que altres administracions públiques. No? Vam posar-nos a disposició una sèrie d'equips de neteja amb els quals vam poder tornar a recuperar durant aquests dos o tres dies següents la normalitat. I doncs allò s'havia de posar en marxa i es van posar en marxa. Vam començar d'entrada de convocar un ple i vaig dir que convoquessin un ple per les 5 de la tarda i en aquella hora es va fer i allí es van posar les directrius per solucionar, és a dir, l'endemà la vida continuava i havíem de deixar el poble
com estava. Va ser unes hores molt intenses perquè va ser poc rato, però Déu mos en guard que es hagués repetit a la tarda, que de la manera que va quedar just a sota el pont de la via, la banda esquerra, baixant la banda esquerra, allò és que es va desmoronar tota la paret de la riera i va socavar que aquells edificis que hi ha a primera línia dava la impressió que si jo tornava a repetir se'ls podia enfonsar, perquè el socavar per sota, el mateix pes de les cases, llavors se podia desmoronar. I això, francament, quan un és autoritat i té la responsabilitat, afecta. Molts ens vam treballar aquell dia 19 i 20 hores seguides, no? Alguns, doncs, com jo, van estar dos dies sense dormir i la veritat és que me'n recordo de que ningú es va queixar, ningú va protestar, tothom va assumir el seu paper, tothom va renunciar a cobrar les hores extres que es mereixien, no? I bueno, jo en aquell moment els hi vaig estar molt agraït, diguem, a tota la gent que tenia subordinada, no? Gent que van demostrar que sabien estar en el lloc que calia i en el moment que calia. Bueno, vam tindre 14 sortides d'esgotaments d'aigua, vam tindre una sortida amb una teulada que hi havia perill que caigués, al final només van ser unes teules que havien marxat de lloc, i llavors van haver quatre assistències tècniques de treure gent de la riera que es havia quedat, no la riera, a fora de la riera, al costat de la riera, que es havien quedat dintre els cotxes. I els vam ajudar a sortir, així com un cotxe de la policia local. Dos agents també van patir per la seva integritat física, quan van intentar anar a rescatar a la marquesina de la parada d'autobús que hi ha a prop del pont de Santa Joaquina de Vedruna. Van intentar rescatar unes persones que s'havien quedat allà atrapades, rodejades per les aigües, i en aquest intent d'anar-les a rescatar, quasi que hi deixen allà la vida, no? També van haver d'estar pràcticament una hora i pico lligat amb un arbre, amb un plataner del passeig de la Salle, per evitar que els corri la mateixa sort que em massagué. Vaig tindre la sort o la desgràcia de trobar-me amb el desgraciat accident de la mort del Pere Torres. La primera vegada que vaig tornar de l'Ajuntament cap a casa, avisar la senyora del que passava, em vaig trobar que al pont de la Riera, tocant aquí mar, hi havia un moviment de gent que miraven ja com creixia la Riera. I hi havia una palmera, una washingtònia, tocant a peu de Riera. I allà em vaig posar, junt amb aquest noi, el Pere Torres, hi havia tres o quatre persones més. I anant mirant com la Riera anava creixent, jo dic, carai, vaig a casa. I quan torno de casa, no havien passat ni 10 minuts, un rebombori per allà, me'n recordo que hi havia el xiquet del Cisco Mates, per allà, que deia, per allà surt. I miraven al mar pensant que aquell noi podia sortir. Doncs aquell xicot se va ensolcir al peu de la palmera aquella, va sortir al mig de la riera i se'l van portar. I es veu que el van veure com se l'enduia. No ho vaig presenciar, però és que m'hi vaig trobar. Allò va ser esgarrifós i trist. Me vaig posar en contacte amb aquella família i vam posar en marxa tot el que teníem a la nostra abast pel rescat. Vam avisar el Club Nàutic que sortigués una lanxa, vam avisar la Creu Roja, també van sortir, diverses barquetes van sortir, van estar pendents tot el dia, però encara van tardar diversos dies a trobar-lo. Un dels problemes que vam tindre durant l'any 94 de les inundacions va ser que el que va baixar va ser molta aigua i molt de fang. Llavors ens trobàvem que en els pàrquings, en els baixos dels pàrquings, nosaltres el que podem treure és aigua. Amb les nostres bombes el que podem treure és aigua.
Llavors, normalment deixàvem una quantitat d'aigua bastant gran, aigua amb fang, perquè nosaltres no ho podíem treure. I això vam tindre que acabar netejant-ho de forma particular. Nosaltres sempre amb les nostres turbobombes o electrobombes deixem un mínim de 10 centímetres d'aigua. Vam tindre ajut d'una altra part, que també van anar fent esgotaments d'aigua, que en total hi podien haver unes 7 o 8 sortides més que van fer ells. Totes exclusivament d'esgotaments d'aigua, que va ser els que van vindre a ajudar a fer aquests companys de fora. Perquè va ser uns dies en què Tarragona estava molt inundat, perquè va desbordar el Francolí, tenien tota la part del Serrallo, polígon i tot ple d'aigua, i allí amb molt més risc que no pas aquí, que es va concentrar quasi exclusivament a la zona de la Riera del Forja i algo a les dues parts de Riera cap al port i cap a la banda de l'Horta de Santa Maria. La feina per recuperar la normalitat van ser 8 dies. 8 dies. Els pitjors, els dos primers. Els dos primers per la manca de recursos i la manca de mitjans, no? Primer perquè buscàvem els recursos fora i ens vam adonar que ens havien deixat de la mà de Déu, no? I aleshores quan vam haver de recórrer els recursos propis que teníem dins de la població, no? Va ser molt bonic veure que quan tothom que tenia una excavadora o un tractor o alguna cosa, doncs col·laborava, no? Això va ser la part, diguem, més bonica, no? Aquest esperit de ciutadania, de col·laboració i donar un cop de mà, no? I que la gent venia i et demanava on t'haig d'anar, què haig de fer, no? Amb el grup de govern vam posar en marxa uns grups de treball per a treure fang. I vam comprar pales, que no n'hi havia suficientes, i llavors els vam repartir uns... A mi me'n recordo que em va tocar a la plaça de la Constitució i, curiosament, érem una dotzena de persones, però s'hi van ajuntar gent del veïnat i allò va ser molt maco, perquè vam veure que la gent tenia ganes de que el poble tornés a tirar endavant. I allò em va donar molt d'ànimo i vull agrair en aquest moment i en aquesta ocasió a la gent que en aquell moment van participar en allò. Va ser un gesto que jo ho feia perquè doncs, tenia la responsabilitat de fer-ho. Però la gent que van col·laborar van fer un gesto de civisme molt important. Home, en el moment en què es va fer aquesta canalització, segurament doncs, qui la va fer tenia unes dades molt parcials i tenia unes dades molt, com t'ho diria, molt difícils de treballar, no? Per tant, jo estic convençut que la gent que va dissenyar, per dir-ho d'alguna manera, aquesta riera ho va fer pensant, diguem-ne, doncs, que assumia perfectament doncs, la capacitat. El que passa és que em sembla bastant evident que això no és així. A veure, no és així. És a dir, pot absorbir, diguem-ne, rierades doncs, que passin una vegada cada 25, cada 30 anys o cada el que sigui, no? Però clar, rierades més fortes, doncs ja es veu que doncs, no. Tothom està molt confiat amb les obres de canalització. De fet, les obres de canalització van salvar Cambrils, s'ha de reconèixer. O sigui, tothom que les va criticar per ser massa faraòniques, doncs va haver de reconèixer que sí, que efectivament havien complert amb la seva missió. És a dir, la canalització és una solució, diguem-ne, que pot ser, diguem-ne, lògica i fins i tot és la desitjable en ambients urbans com aquest en què ens trobem aquí, és a dir, aquí quan tenim edificat doncs, relativament a prop, doncs la lògica és fer una canalització, no pot ser mai una solució per a tot el curs de la riera, perquè aleshores el que t'impedeix la canalització és la filtració o la retenció de part de l'aigua i per tant tota l'aigua s'acaba, diguem-ne, vehiculant cap al final, no? Però en tot cas aquí en aquest tram d'aquí, doncs, diguem-ne, és una de les solucions que hem de tenir. Evidentment la solució òptima seria no edificar en llocs inundables, però això en aquest moment és absolutament impensable aquí. De totes maneres, diguem-ne, a llarg termini és una qüestió que ens hem d'anar plantejant perquè és que no tocarà més remei, no? Perquè és el més ecològic, diguem-ne, i és el més ben pensat. Però sobretot pensem que la riarada del 10 d'octubre del 94, tot i que va ser molt forta i tot i que va ser excepcional, doncs no seria estrany que nosaltres en veiéssim un altre, diguem-ne, de similar, perquè no... Vamos,
l'aigua que va baixar, o diguem-ne l'aigua que va precipitar en capçalera, tot i ser una quantitat molt forta, no és una quantitat que no es pugui produir, segons diguem el que es coneix ara, després de més estudis, després de veure registres històrics i tal, doncs no és una quantitat que no es pugui tornar a repetir en un termini d'uns anys. Això no vol dir que es produeixi. Igual ara estem 100 anys que no passa res, però que en tot cas que segur que es tornarà a repetir un moment o altre, clar. També cal dir que de tantes desgràcies que va fer aquesta rierada, almenys ens va fer una gràcia, que va ser la platja, que abans era una porqueria perquè doncs hi havia la cloaca, hi havia cantos rodats, hi havia pedres, i el fet de fer la depuradora i treure la cloaca i féssim una platja, tenim una platja a prop del barri del Sorral, que tota la vida s'ha dit barri del Sorral, aquesta zona d'aquí de Ponent, que tot aquest veïnat d'aquí, que ara és molta gent, té una platgeta a peu de casa que és molt apreciada. I de fet, si mirem tota la franja costanera que hi ha des de Salou a Navall, diguem-ne, tots són materials aportats per rieres que el mar ha anat repartint al llarg de tota la costa. I per això tenim aquest terreny que està molt pocs metres per sobre del nivell del mar, o fins i tot en algun cas gairebé al nivell del mar. Aleshores, això estar aquí, aquesta platja que tenim a la desembocadura de la Riera, doncs bé, de moment la tenim aquí, però això no vol dir que en un temporal pròxim, diguem-ne, això es vagi redistribuint costa, segurament costa avall, per dir-ho d'alguna manera, no? En direcció cap al sud. Però és, en tot cas hem de pensar que tots aquests espais que hi ha a la vora dels rius, tots aquests espais que estan a la línia de costa, són espais que geològicament parlant són molt dinàmics, és a dir, són molt canviants. A nivell de l'home, no veiem que canviï en un espai de 8, 10, 15, 20 anys, però a nivell geològic això és rapidíssim, no? És a dir, bueno, que això es va movent i que va variant aquesta línia de costa, no? La meva impressió personal és que d'aquí vam treure una gran lliçó, no? Vam treure la lliçó de que no estàvem preparats per unes eventualitats d'aquesta magnitud i que calia preparar-se per les properes eventualitats, no? I això ens ha permès enfocar les coses d'una altra manera, a dotar-nos de més mitjans, de més material. Una de les conseqüències, per exemple, és que per fi disposem d'un generador, no? I l'altra és que disposem de més recursos, tant de material com humans, no? I l'altre aspecte també positiu és que això ha motivat la creació d'un pla de protecció civil que aquí a Cambrils no existia. A més, en el cas de Cambrils hem de pensar doncs, que, com comentàvem abans, diguem-ne, doncs, esclar, és un lloc en què conflueixen tota una sèrie de rieres. Jo me'n recordo fa uns anys, quan parlava doncs, amb gent de Cambrils, que em deien que Cambrils era ric en aigua, efectivament, és ric en aigua subterrània, Cambrils. I un dels factors que fan que sigui així, diguem-ne, és que som al final de moltes rieres, i les rieres, cada vegada que baixen, constitueixen un factor de filtració d'aigua. Ara bé, aquest aspecte positiu que té d'entrada d'aigua cap als aqüífers, diguem-ne, les rieres, també el té de negatiu, perquè, clar, conflueixen aquí doncs, tota una sèrie de caves, de barrancs, de rieres, que, és clar que en el moment en què hi ha una pluja forta aquí, doncs, fa que a la part baixa, diguem-ne, pugui haver-hi fins i tot doncs, que s'ajunti l'aigua de l'una amb l'altra i que, per tant, quedi tota la part baixa inundada. S'ha posat en funcionament l'INUNCAT, el pla INUNCAT, que a nosaltres ens afecta sempre, perquè encara no hi ha vis d'aiguats per aquí, per la zona d'aquí, automàticament nosaltres tenim, quan és a la zona concreta, tenim tres grans rieres, la de Mas Pujols, la d'Alforja i la de Riu de Canyes, i quan des del Centre Meteorològic de Catalunya avisen de la possibilitat de riades aquí en aquesta zona, fem un control cada mitja hora de cada una de les rieres, que és una sortida amb el vehicle a controlar, a veure com està el nivell d'aigua. Això quan és concret aquí la zona d'aquí. Després el Pla INUNCAT va detallant les diferents zones i ells, hi ha diferents zones aquí a la província de Tarragona, l'Ebre, el Francolí, que s'han d'anar controlant. I a la zona d'aquí Cambrils, les tres grans rieres, és una de les que entren al Pla INUNCAT. Els avisos que rebem antigament, durant l'any 94, ens enviaven per fax que la possibilitat de que hi haguessin inundacions a la zona. Però llavors no estava tan detallat com està actualment, primer que els sistemes de predicció han canviat bastant, ja els avisos que tenim actualment són detallats per franges horàries.
ens detallen de les 8 del matí a les 12 del migdia, de les 12 del migdia a les 6 de la tarda, la probabilitat durant cada franja horària de que plogui més o plogui menys. I més o menys amb aproximació, perquè encara que siguin bastant bones, no són totalment segures. Va ser un dia molt dramàtic i molt intens. Però ara, amb la perspectiva del temps, me'n dono compte que a la vida les contrarietats fan que t'hagis d'espavilar. I ja veiem que a Cambrils això no ha estat més que una anècdota. Si no fos que aquell noi va perdre la vida i va ser molt trist i irreparable, l'un de més, jo crec que Cambrils ha tirat endavant i que s'ha fet bonic i que si se segueix en aquesta línia tindrem una ciutat que serà l'enveja d'Espanya i del món.